La Caixa us dona la benvinguda als Jardins de Cap Roig i espera que gaudiu del festival. L'organització, molt bé. Sí, haig de felicitar l'organització. És el que més m'ha agradat, l'organització. Doncs perquè ens agrada molt el Sergio Dalma i perquè ens agrada molt l'ambient i perquè, mira, estem molt a prop i hem dit, va, a l'estiu també és bo. Sense una dona, la distància ens separa. Pues he venido desde Barcelona, aunque soy de Gijón, pero bueno, trabajo en Barcelona y he venido porque me encanta Ben Harper. But would you hear me if I told you? Perquè és un grup de tota la vida, que ens agrada sempre, i bueno, i era una oportunitat de veure'l aquí, en aquest entorn. Que és el millor, també, el Cap Roig. Cada any venim i sempre escollim. Ah, doncs venim perquè ens agrada molt i tot el que sigui pop-rock català i Mishima doncs també i rients. A més, a poder aprofitar per veure la Cap Roig, que és un lloc que realment acompanya i per tant tot plegat fa que vingui molt de gust d'anar-hi. Però durant he perdut la meitat de la... This is probably the most beautiful place we ever played at, and it's really not an exaggeration. We played some really beautiful places in Switzerland, in Portugal, in Belgium, but this is unbelievable. I mean, look at this, you know. We all we did a sound check, and then we all walked down and the band, and we were swimming in the water, and it's perfect. So. Little, little.